Deixa Uriel que et segueixi, que aquest és el meu destí, perquè el meu cor no sofreixi. Fem tots dos junts el camí. No, Sara, sóc un esclau que he romput amb les cadenes. Deixa'm agafar la nau, que tu et portarà la pau i a mi m'omplirà de penes. Pau i oblidar-te, però com ho vols si sóc captiva? Com vols que t'oblidi jo? Si sento així l'escalfor d'una flama encesa i viva, que em diu que passaran anys, amb la llumaneta encesa, que malgrat els meus afanys, ni penes ni desenganys la podran deixar malmesa. Uriel, desfem camí, viurem sota el mateix sostre. No, Sara, no torno allí, que ja no responc de mi veient-me escopit al rostre. Deixa'm ja, Sara estimada, deixa'm ja fugir d'ací, deixa'm ja prendre volada. Restant dintre la contrada sóc que més estimo en mi. Fer-se enrere no és possible. Sóc un esclau, un traïdor, reu els ulls de tot visible, amb un delicte punible contra el meu amo i senyor. Jo sóc l'esclava des d'ara i et portaré dins del cor. Ai, Sara, estimada Sara, eres tu esclau d'aquest amor. Visca l'alcalde Borrego! Tens sort. Quedeu-vos a guàrdia estona i veureu quina persona és tot ell. De dalt a baix. Jo només volia explicar-me. D'orelles, jo no tinc més pel Cèsar. Els demés, res han d'aconsellar-me. Amic, deixeu-vos d'històries, que els que manen són tots uns xulos. I si depengués de mi, tampoc voldria fer l'ornes, no se'ls hi pot dir per res. Ui, tu, m'agrades. Ets molt trempat. I veig que és molt eixerit. Mira, ja estàs nomenat. Seràs el meu secretari. Vale? Sí. Elegeixo un vatos entesos. Respecteu-lo en tot moment. Jo i ell portarem els pesos del vostre governament. Jo i ell treballarem com negrers defensant-vos els vostres diners. Treballar? Visca en Borrego i en Batos, que ben arreglats. Gràcies, estimats pastors, que jo prometo justícia si, així com la milícia, sou tots uns fidels complidors. Això. Bé, ara cal que ens deixeu sols, que tinc feina endarrerida amb el meu nou secretari. Apa, que no em sentíem sols? Vinga, m'agradaria. Aquest jovent. Aquest jovent d'avui dia és que no... On són? No escolten, no escolten. Vol dir amb la maquineta? Sí, res. En fi. Bé, senyor secretari, mirarem aquests papers que el meu precursor portava. Encantat, porta'ls així. A veure... Són aquests, sí. Bé, noi, agafa el que vulgui, estan fets tots en batibull. Aviam. Mira, començant per aquest que sembla més gros que els altres. Veus? És una sol·licitud que firmen moltes persones. Sí, moltes firmes, moltes. En contra dels lladregots que ens roben gairebé de constatut i s'emporten les ovelles, ja n'hi ha prou. deixant-nos sense diners. Ja n'hi ha prou, no diguis res més. Veuràs com s'imposa l'ordre. Ja t'ho asseguro això, Rai. Si així com jo sóc un xai amb les persones honrades, seré fet d'una feina terrible repartint cops de gaiato contra aquests lladregots. Vinga, xicot, què més hi tenim de nou? A veure. Vinga, fem de via, Espera't, que vinc preparat. Moca, l'havia d'haver fet més jove, el secretari. Més així. Diu, no diu res més? Espera, que aquí ja veig lletres que es poden llegir. Parlen del Cèsar, sí. Ai, mare, quin mareig. Del Cèsar? Em deixes parat? Vinga, va, llegeix, sol·licit. Sí, millor. Ara sí, ara. Ui, ja està. Vaja, Cèsar. Queda més pijo i tot. Fora lupa i tot. Ui. Mira, aquesta per un costat. Mosca, què és el que diu Carcamal? Espera, sí, que ara ja ho entenc. Mira, diu...
diu... Sí... O no? Sí. Sirinio. O Silici, deu ser una mina de... No. O Ciriló, tant se val. El nom no fa la cosa, tira pel dret, collons. Vaja, César, més explícit. Vaja secretari que tinc. Espera, que ara ja ho entenc. Sí, és aquest ull, el bo. Sí, ara ja ho entenc. El bo? Sí, diu, tots a putrar. Tots a putrar. Sí, a putrar. I diu després, deixant els vulgars de gots que no deuen voler dir res, que... espera't, així, ara. Castigant-los amb assots, que tal al revés. Emputrar, càstigs, assots, que ens volen martiritzar, xicot. Estem arreglats si això no ho fiquem en clar. La resta són pals i ganxos sense sentit, les lletres n'estaven nets. Sí, però i com contesto, ximflet, si no sé què és el que em diuen? Però si jo joc de mainada, dona'm la ploma, el tinter, 4 ratlles i un paper, i a Valloà que fa baixada. Més ells tampoc entendran el que diguis tu i ja està. Va, tu has d'anar a l'oculista. Entra en el seguro de secretari? No. Joder, vaya merda, seguro. Va, tu m'estàs robant la pau, eh? No. Tu si fas això, tu ara agafes i els hi contestes una carta, vale? Com si fos tot oficial, i dius, mira, jo et contesto, vale? Veuran que estàs a la seva altura, tot i que, encara que no diguis gran cosa, és igual, tampoc s'ho llegeixen. Van allà a la pila, veuen la carta escrita, ostres, don alcalde Borrego, mira, aquest és important, el guardem aquí, Va, tu! Aneu lleginant. Calla. Vos, Sof, veniu, sisplau. Què crideu? Llegiu-nos això, sisplau. Però... I el vostre secretari? El meu secretari no hi entén ni un mot. La lletra està mal girbada. Doncs escolta, sabetot. Vols, monocle? No. Diu, en nom d'Octavi August, Cèsar de tan vast imperi, volent saber quants de súbdits estan sota el seu govern, jo, Cirino, tinent d'ell, Cirino. per tota l'Àsia romana, mano que en el just termini de 3 mesos comptant d'ara, tots els súbdits, sense mancar, tant els esclaus com els nobles, es vagin a empadronar a les ciutats on dominin els caps de les seves tribus. És el mateix. I els qui no compleixin ràpid tindran el merescut càstig Càstig. de multes, assots, Ja ho he presidis. vist. Mosca! Compleixis la voluntat de l'amo i senyor del món. Veus, de Cèsar. Tots de tarambana. Llegint és molt mala traça. És la còpia de l'edicte que tenim a la plaça. Ja com sonava. Sí, No l'he vist, però em sonava. Et sonava, eh? Sí, Et sonava, sí. ja ho veig. Vos, Sof, ja podeu marxar. I la companya també. Moltes gràcies per la Tot això del lectura. silici, de... No sé quina mal lectura! Quin tal, no fer-ho passar! Ja veureu, però és que com que es fa fosc i encara fa un fred que pela i les ulleres són dels xinos, doncs se m'entela tot, se'm trenca em cau tot i ho veig tot borrós. Bueno, va, no en parlem més, Bunyoler. Vale. Amb les ulleres dels xinos pots escriure una carta? Puc escriure-la amb les mans? Vale. Les ulleres no sé com quedaria, si em dones una ploma potser millor. Agafa ploma i el tinter i escriu el que et dictaré. Farem una carta al Cèsar. El Cèsar? Ho dius de broma? No senyor, ho dic formal. No veus que es passa de rosca? Vinga, posa'm ací un punt de mosca. Ep, què coi és això? No saps què sol fer una mosca amb tot el que es blanguina, eh? Ja entenc, tira el dret. Jo, don alcalde Borrego... No, jo bato. Sí, però has d'escriure jo, don alcalde Borrego. Ja, però jo ho escric i jo Ja, bato, jo soc tu el bato, però jo, don alcalde Borrego. Jo bato, molt de gust. Jo, don alcalde Borrego... A vos, Gustavi, us dic que feu una ximpleria. Que farem una orgia. Deixeu tranquil·la la gent. Que hi haurà molta gent
I no ens fa fer més el mico. I també un mico? Que el vostre tinent, I un invident? el Cirilo, bon Cirilo, governa amb molt mala traça. Ell té molta traça. Corrego, tu estàs segur que vols enviar això al Cèsar? Esclar que sí, així és el Cèsar, veurà que estic a la seva altura. Si tu ho dius. I ara, com he de firmar? Amb 4 pals i 4 ganxos, que així sempre han firmat els savis que em presumeixen. Doncs ho has entès, que no entens el desconeixen. Com una X, que total tampoc saps escriure. Vinga. Ai, bueno, què, alguna cosa més? Ja està, no? Va, tu! Sopó, un vermut, mentre? Va, unes olivetes? Sí. Ai, ja està. Ja ve. Va, tu, que hi ha de renou? Aneu una de fresca, hi ha quelcom de nou. No hi ha olives per tant, que no? Mira, un arbre menys. Digueu-me, què passa, minyons? Hem trobat aquest home que s'amagava i fugia i han pensat que avui seria ben correctament jutjat. Sí, senyor, vejam, digues, per què t'amagaves, tu? M'ha semblat que era oportú. Oh! Ja ho veig, això està plegat de lladregots i bandits, que tenen molt llarg els dits i burlen l'autoritat. No, no sóc lladre, bona gent. No vull ser-ne ni ara en soc. Sentiu, quin atreviment! No ho veig gota clar, això. Bueno, aviat t'ho tindré explicat si d'escoltant teniu ganes. Vale, va, doncs explica la veritat i no t'inventis filigranes, Soc vinga. Uriel, un pobre esclau d'Isaac, el gran hostaler, que més enllà de Valens viu carregat de diners i amb la major cobejança. Corrego! Ja sé qui és! Home, sí, ara el poble és ben ple de gent forastera que venen a empadronar-se complint el que la llei dicta. Sí, Borrego, és aquell. Ho veig prou mal viatge. I dos pobres de Nazaret m'han cercat d'ací allà no trobant qui els doni estança. Són una dona i un home. Ell sembla de Galilea i ella el va seguint en pena sobre una humil cavalcadura. Va senzilla ben vestida, però amb un deix de gran senyora. És més vella que cap princesa i més brillant que cap estrella. Essent tan noble i formosa, com és que ningú s'allotja? És pobra, i la pobresa és trista companyonia. Fixeu-vos que ni els que són de família no els donaven estança. Ni els seus parents? Vejam, explica't. Isaac, un d'ells, per exemple. Valga'm Déu, ja sé qui són. Josep, el pobre fuster de Nazaret, i Maria, a qui abans de casar-se una vara va florir. Són bons subjectes, ja ho sé, però no els porto tractats gaire. I per ella, jo ja vaig anar al temple, a veure si la vara em treia flor. I em va florir, oh sorpresa, una carbassa tan grossa que ni entrava al sarró. Fou una ocasió malmesa, però el Puig Casans amb mi ara seria res menys que una senyora amb gran dignitat d'alcaldessa. Home, dir que ella fa això amb tu, no ho sé. Hi van anar molts nobles. Molts nobles hi van anar pretenent el matrimoni. També que va salvar ja estic al cas, que dimoni. És pobra potència rica. Mira, no l'he entès mai una mica la multitud de tot això, però vaja, soc xafarder. Continua i acaba la narració. Doncs bé, ni la família no els donava cap estança. I jo, veient amb recança l'atropell que es cometia, vaig defensar-los de tot cor, amb gran vigor i energia. Com que els pobres sols fan pena, ell no s'estarà de raons. I guardarà tots els racons per qui té la bossa plena. És pobre. I per ell els guarda, sí. Molt fa feu de la pobresa. I després va agafar-me a mi com a qualsevol botxí i martiritzar-me amb feresa. Es va fer tot l'odi d'espit que portava dintre el pit. El valent poca vergonya, cobeja molt els diners. El món és ple de ronya, de bars i de mentiders. És ben cert, i és per això que fujo del captiveri. Fugiré ben lluny d'aquí, ben lluny de l'imperi, què sé jo. Així, en plena fugida, t'hem enxampat, oi, minyó? I això que expliques no és mentida, t'hauran castigat per bo. Bé, això de la massa ho podeu creure tal com va, però la golla és massa grassa i un alcalde com jo no la passa com qualsevol terrassà. Si el noi l'han estomacat i corre com una guilla és perquè està enamorat de Sara, que n'és la filla de l'amo que el té comprat. Xon. Vaja, quina enxarronada! Millor si estigui al corrent d'aquesta història inventada, que a mi, més d'una vegada, m'ha inquimat de valent. Vos heu tingut gelosia? Sí, senyor, he tingut gelosia. Però aneu a saber si algun dia, amb molt goig i alegria, amb Sara em veureu casat. No rigueu, no, camarades, no.
que per això, totes les setmanes, de pics o de pelades, m'arribo fins al seu hostal. El Bergan com s'ho quedava. Què hi has encertat, Josep Pui? No, Bergan, però jo pensava que amb vols això no quadrava, fent tan poc que heu enviudat. Precisament és la causa d'haver-me precipitat. La meva dona ja és morta i no vull fer ni cap pausa a tornar a estar casat. La vull guapa, ben jove, sóc un magnífic partit, aviat serà pes al cove, només tinc que aixecar el dit. I què tu fas jo que amb ella és enganyar-nos un xic, no, Borrego? Va, calla, què has encertat, tu, Vinga, va. Va, no en parlem més. Lligueu-me aquest home, ràpid, per llada, per desertor. No, a poc a poc. Vinga, que estàs detingut, no em fas por. No veieu, Borrego, no veieu que per l'amor dicteu la llei de l'embut. L'amor és sec i ens capgira, i ens fa dolents a ser bons. I si ben mirat es mira, us ho juro, llamps i trons, que en els més llunyans confins hom s'entera cada dia per qüestions de gelosia dels més horrorosos crims. De l'enveja no són poques, les fatals derivacions. Ens deixen com unes soques, donant cops a les roques i som dolents quan som bons. Molt ben dit, va, t'ho aplaudeixo, ho trobo molt encertat. Piqueu de mans, m'ho mereixo! Doncs a mi m'has defraudat. Voleu lligar interfecte? No. En aquest cas ho faré jo. Us faré un escarment infecte. Us ho juro de debò. Enrere, Caraïlla, que ets atrevit, soc alcalde, patró de l'imperi, no m'ha molt dit. però estàs mancat de criteri. Jo, mancat de criteri, tot l'alcalde d'un poble, que et rius de l'autoritat. Pastor, jo vull ser noble, no m'obligueu a lluitar. Qüestions de gelosia... Sí, n'hi ha per renegar fins i tot l'alcaldia, i ningú en fa cas. Borrego, per Déu, paciència. Deixa't de llans i trons i escolta, que tinc experiència i t'he de fer consciència de 3 o 4 observacions. Per què tot aquest temperi, aquests crits, aquest tropell? Cal que tinguis més criteri i no perdis així el senderi que comences a ser vell. És que Sara és molt bufona i vull casar-me al moment. Deixa'm dir-te cosa bona. Deixa'm parlar-te una estona i para l'orella atent. Vale, va, vinga. Jo, que conec bé les mosses, sé bé que no hi ha excepció. Les petites i les grosses, les morenes i les rosses, ballen sempre el mateix so. En general, són geloses i tenen molts mals instints. Altres, com pomes camoses, semblen voltats molt formoses i no tenen res a dins. O xerren per les butxaques, tant de dia com de nit. I les més fresques i maques s'engreixen com unes vaques, així que pesquen marits. Tenen un humor que es vera, un humor endimoniat. T'has de fer sempre enrere si no vols anar macat. O ximples, buides, descuidades, sense cultura. I amb una o altra malura sempre les tens enllitades. A veure, jo no dic que no n'hi hagi potser alguna, por ahí, en algun puesto, que no valgui algun caler. I que si tens molta fortuna i ens ho paguen bona lluna, t'ho puguis passar mig bé. Però Borrego, t'ho asseguro, casar-se és un neguit, no siguis pas cap de suro. Que si jo tingués un duro, pels que se n'han penedit. No faria pas de vato, mal vestit i mal menjat. Ja llançaven el gaiato, procurant passar el rato com qualsevol potentat. Va, vinga, va, tu va. Ja m'has convençut. Tot sigui pau i harmonia. Va, Oriol, t'imitem. Molt complagut de la vostra companyonia. Apa, minyons, doncs fem via. Fem en tota joia i festa el camí que encara ens resta cantant ben agermanats.